Bon dia a totes i tots i benvinguts a aquesta facultat Respon que està organitzant la Facultat de Dret de València, la meva facultat. I anem a parlar d'una cosa important, molt bàsica, molt senzilla, però que convé recordar, i és bàsicament en què ha consistit la declaració de l'estat d'alarma del decret 463/2020, per què s'ha fet així, no d'una altra manera, i si efectivament això era necessari, si podia haver fet millor i quines conseqüències se'n deriven. Hem de recordar que tot el dret de necessitat i la declaració d'alarma també, com diu la llei orgànica de l'any 81, que regula aquestes declaracions, es fonamenta en la idea de necessitat, és a dir, s'ha de declarar la mesura i l'estat d'alarma si és estrictament indispensable i necessari, diu l'article 1.2. I així el que passa és que nosaltres tenim una legislació ordinària en matèria de sanitat, tant la Llei General de Sanitat de l'any 86 com la Llei General de Salut Pública de l'any 2011, que permeten actuar. Potser els deberes no permeten restringir drets, com s'ha fet amb l'estat d'alarma, però això sí que ho permetia fer, i ho permet fer, la llei orgànica 386 de mesures especials en matèria de salut pública, que és una llei que en el seu article 3 permet específicament accions preventives generals, adoptar totes les mesures oportunes i les que es consideren necessàries en cas de risc de caràcter transmissible, és a dir, permet específicament limitacions de drets fonamentals i de llibertats. A més, hi ha una previsió a la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, l'article 8.6, des de l'any 2000, que diu que aquestes restriccions de drets fonamentals han de tindre una ratificació judicial ex post, de manera que està clar, efectivament, que el nostre ordenament jurídic permet limitar drets fonamentals. I tot això es podia fer. I, en canvi, el que passa és que s'ha decidit llevar-li la competència per fer a les autoritats autonòmiques, que són les que normalment gestionen aquestes situacions. L'Estat també té algunes possibilitats, a partir de la Llei General de Sanitat o la Llei General de Salut Pública, de agafar algunes competències en aquestes qüestions si hi ha interès públic, com podria haver-les gastat, però ha preferit anar-se'n a la declaració d'estat d'alarma. El problema de la declaració d'estat d'alarma és que no aporta res que no tinga ja aquesta legislació sanitària. De fet, té menys capacitat per establir límits a drets fonamentals perquè, en principi, en l'esquema de la llei 481, de la llei orgànica 481, la limitació de drets fonamentals està sobretot prevista per als estats d'excepció i setge. De fet, l'article 12 sobre què és el que es pot fer amb l'estat d'alarma es remet respecte a la gestió de les pandèmies a les limitacions de la normativa ordinària de lluita contra malalties infeccioses. Fa la sensació com si l'estat d'alarma permetrà prendre mesures per a qüestions addicionals a la pandèmia en si i no tant per a la pandèmia. De fet, això qüestiona una mica que siga estrictament necessari recórrer a l'estat d'alarma. El cas alemany, que té un sistema de distribució del poder molt semblant a l'espanyol, n'és una prova. Ells han gestionat la qüestió respectant el model del federalisme i de les competències dels lenders, s'han coordinat molt, hi ha una tasca del govern federal de donar suport, de fer propostes, però cada l'any després fa una calendarització diferent, canvia una miqueta les mesures, les adapta a la seva circumstància i no han hagut de prendre mesures excepcionals sense que, pel que sembla, la pandèmia sigui ahir molt pitjor que així. De fet, és més bé al contrari. És a dir, en principi, no està del tot clar per què aquesta necessitat de recórrer a l'estat d'alarma. De fet, l'estat d'alarma, si anem a la llei orgànica, està expressament dedicat a permetre una sèrie de restriccions al lliure exercici d'una sèrie de drets i llibertats dels ciutadans, però la sentència del Tribunal Constitucional 83/2016, que és la que es va dictar a partir de l'única declaració d'estat d'alarma que havien tingut fins ara, la famosa declaració dels controladors aeris, va dir expressament que la limitació de la circulació de la permanència de persones o vehicles en llocs determinats és possible si és puntual. Es pot condicionar, a més, aquesta circulació al compliment de certs requisits, però va dir explícitament que el que no es podia fer eren suspensions generals de drets i deia, a més, no es pot fer una restricció general ni un confinament. Està dit, i a més en una sentència de fa només 4 anys. La qual cosa vol dir que probablement les mesures que s'han pres amb l'estat d'alarma són mesures que van més enllà de la seva definició constitucional i van més enllà del que el Tribunal Constitucional ha dit que es pot fer en un estat d'alarma. L'esquema, bàsicament, és que si es volia fer una restricció fins i tot de drets fonamentals i confinament, bastava el que ja teníem en la legislació ordinària de gestió d'epidèmies i de malalties infeccioses per part de les comunitats autònomes, on hi ha una previsió expressa de limitació de drets fonamentals amb un control judicial.
I si es volia fer una totalment general que desembocara en el confinament general de tota la població, això probablement no ho podien fer les comunitats autònomes, però tampoc no es pot fer mitjançant un estat d'alarma. De manera que les opcions eren dues opcions i cap d'elles les que ha triat el govern. Una, continuar, model alemany, amb eixes competències per part de les comunitats autònomes, territorialitzant la resposta i no anant a un confinament total i absolut, que d'alguna manera suposa una restricció tan materialment absoluta del dret fonamental que el lleva. De fet, hi ha col·lectius com els xiquets que no eixir de casa en mes i mig i ho tenen totalment prohibit, és una suspensió de llibre del seu dret fonamental a poder moure's, i això era una opció. I si es considerava imprescindible i totalment necessari aquesta limitació, que és la que hem tinguda, aleshores probablement haurien d'haver anat a la declaració de l'estat d'excepció. No s'ha fet així i no s'ha fet així i això en té conseqüències. Té conseqüències bàsicament de tres tipus. En primer lloc, acabem gastant un estat d'alarma per a una major limitació dels drets fonamentals de la que seria probablement necessària, com demostren altres països, i sobretot que va més enllà del que la Constitució permet per a un estat d'alarma. A més, hem combinat aquest estat d'alarma amb altres característiques que tampoc no són les de l'estat d'alarma, que és aquesta militarització que veiem en les rodes de premsa, la primacia no només de la comunicació, sinó de la gestió en les forces de cossos i seguretat de l'Estat i en les forces armades, que la disposició addicional cinquena del decret de declaració d'estat d'alarma converteix en agents d'autoritat i els permet fer les funcions que podria fer la policia. No les estan fent perquè el Ministeri de l'Interior, molt cuidadós de la seva competència, no hi vol, però en principi la declaració ho permetia. És a dir, segona conseqüència, també tenim una certa militarització. Per cert, militarització i posada en valor de la gestió només per part de les forces i cossos de seguretat de l'Estat front a la gestió estrictament sanitària, que tampoc no es correspon exactament amb els perfils constitucionals de l'estat d'alarma i que, de nou, és més un estat d'excepció. Un estat d'excepció, podríem dir, encobert. És a dir, hem acabat fent un estat d'alarma amb totes les característiques del que en el fons a la Constitució i a la llei orgànica de regulació 481 dels estats d'excepció, alarma i setge, és en realitat estat d'excepció i no estat d'alarma. I tercer element, i tercera conseqüència, una absoluta recentralització. Tot ho han llevat al govern de l'Estat. El govern de l'Estat ha supeditat les comunitats autònomes que les té totalment coordinades des de dalt i els obliga a fer totes les coses i tota la gestió com el govern de l'Estat determina. La qual cosa probablement és el que es buscava. És a dir, justament el gran efecte d'anar a les lleis de declaració d'estats d'emergència, i en concret a l'estat d'alarma, és llevar del mig les capacitats de gestió de les comunitats autònomes, a diferència del que s'ha fet, per exemple, a Alemanya. I això és el que es volia fer, però s'ha volgut fer aprofitant d'un estat d'alarma per a que no semblara tan escandalós que després és un estat d'alarma que ha acabat generant una dinàmica de gestió policial i militar i de restricció de drets fonamentals pròpia més bé d'un estat d'excepció. La situació, aleshores, és molt criticable per aquestes raons i per les conseqüències que acaba generant i, a més, és una situació que genera problemes pràctics, i ho estem veient, entre aquesta situació d'un estat d'excepció encobert però declarat amb una alarma que en realitat no es podria declarar en aquests termes, per a llevar del mig a les comunitats autònomes i donar protagonisme a la policia i a les forces armades, resulta que tot això se fa amb greus dèficits de legalitat, de tipicitat i amb un descontrol sancionador molt impressionant. De fet, per exemple, no s'ha fet un reglament de desenvolupament de les coses que estan autoritzades o no, això ho ha anat definint la pròpia policia, la pròpia Guàrdia Civil, un poc com ells han pensat, amb instruccions internes que no es publiquen, de manera que no tenen valor reglamentari. Sí que hi ha una instrucció del dia següent de la declaració de l'estat d'alarma, del dia 15 de març, en què es diu que per a sancionar s'aplicarà, donat que l'estat d'alarma, el decret, no establia exactament mesures sancionadores i com s'havia de fer, sinó que feia una remissió a la legislació general de la matèria, que es sancionaria a partir del 36.6 i en concret de la llei general de protecció de la seguretat ciutadana, la llei coneguda com a llei Mordassa. I allà estan aquests tipus administratius d'infraccions com ara la desobediència o la resistència a l'autoritat que estan generant molts problemes. I per què estan generant molts problemes? En primer lloc, perquè la definició concreta del que està autoritzat o permès no l'ha de fer la policia ni la Guàrdia Civil i menys encara els militars. Totes aquestes circulars interpretatives no publicades sobre pots anar a comprar però si tens una llista de la compra determinada o no pots anar a treballar en bicicleta o no pots fer certes activitats en espais privats o espais privats comuns, encara que el decret et diu que la restricció és només per als espais públics i les vies públiques, no? Els famosos terrats, els espais comuns de les comunitats de propietats, tot això no té cap sentit, no està a la norma i ja no diguem respecte d'activitats expressament autoritzades per la norma, com ara els actes religiosos i de culto, si se respecten una sèrie d'instàncies de seguretat i després la policia i la Guàrdia Civil en alguns casos ha dispersat perquè s'han considerat així. Tot això és un greu problema de tipicitat
que no pot ser. La culpa és d'una mala definició normativa, però a més és que les forces i cossos de seguretat de l'Estat, en aquest estat d'alarma, així, amb esteroids que tenim, se senten segurs i ho van fent. I en les rodes de premsa no tenen cap problema per aquest protagonisme militar i policial de, a més, exhibir que efectivament ho fan, que se consideren habilitats, ho expliquen coses com que van detenint a la gent per fer bromes per internet o per difondre bulos. Això s'ha afegit la Fiscalia General de l'Estat dient que sí, que difondre bulos per internet són fins a 5 anys de presó, en una nota interna totalment delirant, en què a més deia que no tenien molt clar quin delicte, però que fins 5 anys de presó, i que ja veurien el tipus penal, no? En què ho encabien. Era com dir, jo tinc clar que eres culpable, ja veuré exactament de quin delicte. Això s'ha afegit el general de la Guàrdia Civil, el general Santiago, explicant directament en roda de premsa que a més aquest combat de bulos ho fan per a perseguir a les persones que opinen contra l'actuació del govern i afeblixen la posició política del govern, dit així, amb aquestes paraules pràcticament literals en roda de premsa, una cosa absolutament increïble. Juntament amb això i els problemes que genera, hi ha una desprotecció i una manca de seguretat jurídica per als ciutadans, perquè, a més, les regles en matèria de proporcionalitat, en matèria de culpabilitat, si no saps exactament què està prohibit o no, com te poden sancionar? És absolutament contrari al principi de culpabilitat si no tens una certesa de que ho estàs fent malament. No hi ha proporcionalitat, estan fent sancions reiterades a les mateixes persones, encara que el procediment sancionador diu explícitament que quan és la mateixa activitat, per una banda ja no envisimiden, i per altra banda si són accions repetides però la mateixa, fins que no hi ha una primera resolució sancionadora ferma, no pots continuar sancionant altres, és a dir, això està a la llei de procediment administratiu i s'està obviant. Doncs això és molt problemàtic, i està generant ja una resposta de la pròpia Advocacia General de l'Estat, que està contradint les instruccions del Ministeri de l'Interior, que diuen que és desobediència directament negar-se a complir la norma. Doncs l'Advocacia General de l'Estat recorda que no, que això no és desobediència, no és sanció de desobediència. Sanció de desobediència és quan estàs incomplint una norma, se te diu explícitament que estàs incomplint, que no ho tornes a fer, que això acarrearà conseqüències i continues fent-ho. I només en aquest cas se pot sancionar. Però la policia i la Guàrdia Civil va al seu rotllo, han comunicat ja que portem ja més de 700.000 sancions des que ha començat l'estat d'alarma, pràcticament el mateix nombre de tests que s'han realitzat, és a dir, és com si fos més important sancionar que no pas comprovar l'estat de salut de les persones. I per posar un exemple sobre la proporcionalitat, així la sanció va de 1.500 euros a 30.000, de 600 euros a 30.000, però la policia i la Guàrdia Civil ja han dit que, a més, si et queixes quan te posen la sanció, entenen que a partir d'ells són 1.500, 3.000, perquè no hi ha un acatament content de la sanció. Per posar un exemple, al Regne Unit, que han posat un 10% de les sancions que hem posat nosaltres són 55 llibres, a França, que també és un 5% de les que hem posat nosaltres, són 125 euros, és a dir, estem en aquesta situació. És un problema, no?, derivat d'aquest estat d'alarma que en el fons funciona com si fos un estat d'excepció, la policia i la Guàrdia Civil omplint els tipus penals i sancionadors administratius i decidint en què consisteixen. Hi ha una sèrie de problemes de garanties, però tenim un vídeo molt bonic d'uns companys de la facultat, José Antonio García i Jorge Corretxer, explicant exactament com s'ha de poder recórrer tot això, de manera que jo no ho vaig explicar. Sí que vull dir, per acabar, que a més tenim un problema de manca de controls, perquè hem perdut el control del 8.6 de la llei de la jurisdicció que comentava Adés, i a més, el Tribunal Constitucional, en la seva sentència de 2016, va dir que això de la declaració de l'estat d'alarma és equivalent a una llei, de manera que només pot anar al Tribunal Constitucional. És a dir, els tribunals ordinaris tampoc no poden controlar això, només podran controlar actes aplicatius com ara, per exemple, l'imposició de sancions. Però les mesures generals de declaració d'estat d'alarma i les seves conseqüències no es poden controlar. I a més, el problema que tenim és que tota aquesta situació genera una gran centralització de les decisions. Una centralització que no està demostrant-se eficaç per a combatre la pandèmia. Este desplaçament de les comunitats autònomes de moment ens ha portat a que no se deixen fer tests, o ha costat molts mesos que s'autoritzen des d'un institut de recerca de Madrid, el Carlos III, que no té molt de sentit que siguin ells els que han d'autoritzar les comunitats autònomes a fer els tests. Total, que això genera un retard i no es fan els testos. Els tests. S'han requisat material interrompint la cadena de producció, s'ha centralitzat la compra de manera que les comunitats autònomes tenien en principi prohibit comprar per a no generar problemes a la compra de l'Estat, però quan la compra de l'Estat no funcionava, les comunitats autònomes ho han acabat fent. A més, les compres de l'Estat han sigut un desastre, els tests no funcionaven, han comprat mascaretes i les mascaretes s'han demostrat després d'una setmana de portar-les el personal sanitari que tampoc no protegien. Fins i tot el còmput de les persones malauradament mortes en aquesta crisi ni tan sols estan ben comptades. Hi ha comunitats autònomes que fan el còmput de les persones que han mort
amb el test, però les que han mort també per símptomes clars de coronavirus i que no estan computades així, però el Ministeri no les vol, és a dir, ni tan sols el còmput. I l'última cosa que tenim és el desconfinament, que com està tot centralitzat, totes les mesures de moment han sigut homogenis, cosa que no passa en altres països i que s'ha demostrat que no és molt eficient. I així a Espanya tenim el problema que per al desconfinament cada vegada més comunitats autònomes diuen, a veure, jo no tinc que ser apenes casos, de fet, fins i tot hi ha illes, hi ha situacions, hi ha regions amb molt poca afecció o nul·la afecció, àmbits rurals, amb poca densitat de població, on hi ha molt menys problema. Per què no me deixeu desconfinar? Per què he de tindre així també, per exemple, els xiquets tancats a casa com si això fos una ciutat? No funciona, no funciona bé. El resultat és que tenim un estat d'alarma dubtosament constitucional pel que he comentat, que té rasgos d'estat d'excepció, que genera aquests problemes d'inseguretat jurídica, falta de legalitat, falta de tipicitat, falta de proporcionalitat, massa centralització, ineficiència combatent la crisi. Tot això ho hem de començar a dir. Hem de començar a exigir a les nostres autoritats un resultat millor en la gestió de la crisi, la qual cosa es pot aconseguir simplement utilitzant l'ordenament jurídic que tenim. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra atenció i espero que, si teniu més dubtes, les plantegeu a la Facultat de Dret de València i nosaltres, a poc, si podem, us tractarem de donar una resposta. Moltíssimes gràcies, adeu i un beset a tots. Cuideu-vos,